La catedral d'Oslo, 1697, a destacar els seus vitralls i retaule. Vistes del port d'Oslo. Els noruecs són molt amants de la navegació a vela. Estructura de fusta de cases al voltant del castell de Kersås, al port d'Oslo. Edifici de l'Òpera d'Oslo. S'assembla a un glaciar flotant. El vestíbul de l'òpera. Escultura davant de l'òpera. El carrer principal. A l'esquerra el Parlament, al fons el Palau Reial. A la dreta, hotels i restaurants. Edificis, escultures, fonts, més edificis, museus, Teatre Nacional, passejos amb arbres, al voltant del Parlament. Maqueta del Parlament, la sala de plens, les taules i butaques dels diputats, vista des de les finestres des de la sala de plens, saló de recepció d'autoritats, el Parc Vigeland. L'escultor Vigeland, 1869-1943, hi té molta de la seva obra exposada a l'aire lliure. Hi ha 212 escultures de granet i bronze. El famós monolit de granet de 14 metres d'altura, esculpit amb 121 figures humanes entrellaçades que lluiten per fer el cim. Frase d'en Mandela en el Nobel Peace Center.